El propietari de la finca del Rafal, a Banyalbufar, ha interposat un recurs contenciós administratiu contra l'Ajuntament per haver catalogat com a públic el camí del Rafal que va a planícia. Així ho ha assegurat el batlle del municipi avui de matí, després que la Conselleria de Medi Ambient explicàs que el govern ha recuperat un dels 2 milions d'euros de la compra de la finca gràcies al programa FEDER de la Unió Europea. Ara l'Ajuntament banyalbufarí haurà de justificar la catalogació del camí del Rafal com a públic. A més, també interposarà un contenciós contra els propietaris per mantenir el vial tancat. Estan preparant per presentar-los un contenciós i ara, dijous que ve, han citat a l'Ajuntament una sèrie de testimonis de gent molt major, la qual molt certificarà que no utilitzaven solament el camí per anar a planici, sinó que també l'utilitzaven per anar a Purpunyent i a Estellens. I, per tant, una volta que tinguem aquest informe completat, li posarem un contenciós.